Gràcies, diputada. I a continuació té la paraula el senyor diputat Dani Cornellà de Trell en nom del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra. Gràcies, conseller, conselleres, diputats i diputades. Primer de tot, deixi'm, conseller, que li acabi de respondre a la resposta que ens ha fet a la pregunta parlamentària. Vostè ens ha dit que anem a Parets la Garriga, l'R3, per veure les inversions en Rodalies. Doncs bé, quan hi anem, el que ens trobem són incompliments del pla de Rodalies, que no sap que aquest indica que el 2025 havia de finalitzar les obres de desdoblament. I la realitat és que 16 mesos de tall fins al gener del 2027. Potser és vostè qui ha d'anar i aprendre bé el que diu el pla de Rodalies. Nosaltres ho tenim molt clar. També podem parlar del de Centelles-Vic, que ni tan sols té l'estudi informatiu aprovat. Porten un any i mig sense respondre les al·legacions i sense aquest pas saben que no es pot redactar el projecte. I, evidentment, sense el projecte no es poden fer les obres. També ens ha dit que podem anar a l'R2 Sud i veure el tall a Roda de Berà per veure la major capacitat. Primera, a Roda de Berà no està l'R Sud 2, sinó són els regionals de Tarragona. Haver hagut de fer el tall, precisament el que es va fer, és el problema, perquè com han fet, en comptes de fer una via a part per a mercaderies, el que han fet és posar el tercer raïl. I, evidentment, això no dona major capacitat, com vostè ha dit, al revés. El tercer raïl, passant pels ja existents, el que fa és que passin les mercaderies i els regionals per la mateixa via. Per tant, això el que fa és perjudicar precisament el servei de passatgers. Per tant, lliçons les justes, perquè voltem per tot el país, parlem amb moltes persones, amb les plataformes, amb les entitats i presentem sempre propostes realistes per millorar la infraestructura, la gestió i el servei. I, consellera Pané, que també deixem que la contesti, no és personal, és polític. Avui a un quart de 8 del matí, diferents veïns de Girona, de la seva ciutat, estaven a l'estació esperant l'R11 cap a Figueres. Fins al cap d'1 hora i 20 minuts no ha passat cap tren. Els informadors no informaven perquè no tenien la informació. Hi ha algú al timó o també em dirà que això és personal? No, no és personal, és polític. Vostès ens van dir que vindrien aquí a gestionar la Catalunya postprocés i que posarien tot en ordre perquè tot era culpa del que havia passat fins al moment. Però la realitat és que aquesta Catalunya està caient a trossos i no només per la mobilitat que parlem avui. Ho saben, amb molts altres serveis públics, educació, sanitat, saben les mobilitzacions de la pagesia i el sector pesquer, saben els problemes de l'habitatge i de pagar l'alimentació. És a dir, tenim una Catalunya que cau a trossos. I el que avui parlem es deu en gran part per l'espoli fiscal i la desinversió continuada cap a Catalunya, un maltracte d'uns i altres cap a Catalunya i la seva ciutadania. I vostès, quan governen ara, el primer que demanen són més diners al govern espanyol perquè, evidentment, troben que han de gestionar amb una mà davant i una darrere. I quan governen a Madrid i aquí, de manera sorprenent, sí que Madrid obre una mica la caixa amb engans i retallades, cal recordar les retallades de l'Estatut, els incompliments constants, però l'obren. Però quan vostès governen, quan no governen aquí, la caixa queda forrellada amb pany i clau, i ho hem de dir, clientelisme polític, no pas per ajudar el país i la seva gent, sinó per ajudar-se a vostès mateixos com a partit. Però aquesta vegada, tot i que els hi donaran unes quantes engrunes més, està tot tan deteriorat que ja no poden ni posar pedaços i tot cau. I els hi ha patat a la cara. I això és el que realment passa en aquest país.
Per tant, nosaltres tenim molt clar que el camí bo és el camí de la confrontació amb l'Estat, de treballar per fer les nostres lleis, de lluitar per la independència d'aquest país com a única solució a fer un país que doni resposta a les necessitats de la ciutadania. I ara parlarem què ha passat, d'on venim, perquè estem en aquesta situació. Conseller, primer de tot, no cal que continuï parlant de l'empresa nova de Rodalies en referència a aquesta situació que vivim ara, perquè, com sap vostè, tan sols serà una operadora. I aquesta crisi, la greu crisi que patim, és d'infraestructures. I el traspàs que han pactat d'infraestructures, concretament començant per la R1, mai ha accedit a que la xarxa, tota la xarxa passi a ser de l'operadora. I l'R4, on hi va haver l'accident, precisament, no està ni sobre la taula del traspàs acordat. Per tant, no ens parli de solució d'aquesta empresa que estan fent, perquè no és veritat. I aquí cal que posem sobre la taula dades històriques que demostren la desinversió que pateix Catalunya. I per molt que el Partit Popular surti aquí i se'n vulgui desentendre, en són tant o més culpables. Del 2008 al 2015 es van prometre 4.000 milions i se'n van executar 560 milions. Se'n va dir el Pla de Rodalies Zapatero. Incloïa la duplicació de vies en tot el traçat a Catalunya. Vostès saben que això actualment no ha passat ni està previst que en breu ho tinguem. 2017-2020, promesa de 4.200 milions executats, 260, govern de Rajoy, govern del PP. No fa pas tants anys, això. Que no dissimuli el president del grup popular. I les inversions d'Adif del 1990 a 2018. 56.000 milions a l'alta velocitat i 3.700 milions en Rodalies. 48% d'aquests 3.700 milions cap a Madrid, evidentment, i només el 17% cap a Barcelona. Aquesta és la realitat del Partit Popular i de socialistes cap a Catalunya. I aquesta situació que vivim avui no és nova. El mes de març de l'any passat vam fer un ple monogràfic sobre aquesta xarxa i es van presentar moltes i moltes propostes per part de tots els grups. I alguna de la CUP es va aprovar. Entre altres, es va aprovar la gratuïtat del Rodalies mitja distància i regionals fins a final del 2025 pel seu mal funcionament. Vostès no ho van tirar endavant, tot i que aquest Parlament ho va aprovar, i ara ho fan a correcuita d'un mes perquè veuen que el que van proposar i dèiem és real, que quan una cosa no funciona no la pots cobrar. Per tant, vostès han fet una política nefasta i algun dia també haurem de revisar el que es va aprovar en aquell ple i el que realment han executat. Adif fa una nefasta política de manteniment de la infraestructura i això és veritat. No actua ni preventivament ni revisant de forma contínua i permanent l'estat de la infraestructura. Però és que vostès han triat quasi 7 dies a exigir alguna cosa a Adif. De seguida es van més o menys atrevir amb Renfe, però amb Adif van trigar 6 o 7 dies a obrir la boca i a criticar-los i a demanar fins i tot alguna dimissió. També creiem que hem de parlar de la liberalització que va promoure la Unió Europea a partir del 2000 i que amb aquest tema l'estat espanyol al peu de la lletra, amb d'altres no, però amb aquest sí, fent separar la gestió de la infraestructura Adif i l'operació de tren Renfe a la xarxa d'interès general, donant peu a que Adif i Renfe estiguin fatal coordinats, com tots sabem. Per tant, aquesta liberalització, que també l'hem d'assenyalar, ha passat per davant de la seguretat com a prioritat màxima. Mirin, i això no passa amb la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, on Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya gestiona tal infraestructura com l'operativa gràcies a quedar lliure d'aquest mandat de la Unió Europea. I és la demostració que la gestió unificada de les dues coses funciona millor. I això és una realitat. Però no, aquí l'estat espanyol ens condemna a que gestioni la xarxa ferroviària una empresa com Adif, sigui d'una manera o altra, que al llarg dels anys l'únic que ha fet és aprimar-se fins a quedar sense prou recursos propis per fer les tasques ordinàries i ho acaba externalitzant tot. De fet, fantàstic, sobretot per a les constructores, que hi van sucant i mentrestant nosaltres anem perdent el coneixement i la qualitat. I conseller Dalmau ha donat les gràcies a les entitats,
perfecte, només faltaria. Però, parlant amb elles, fins al passat divendres, que no es van plantar per iniciativa pròpia davant de la seu del govern, vostès no els van atendre ni els hi van fer cas. Celebrem que a partir d'aquest moviment que van fer les entitats, vostè ara els escolti i els tinguin com a interlocutors. Però ho hem de dir, fins que ells no es van mobilitzar, vostès no van moure ni un dit. I també ha agraït a Foment. No sé quines gràcies els hem donat a Foment, si l'únic que fan és reclamar que els treballadors que no han pogut anar al seu lloc de treball recuperin les hores. Penso que més que agrair a Foment, els que s'hauria és d'exigir que respectin els drets dels treballadors de Catalunya. I davant d'aquesta setmana nefasta, que ve de lluny, perquè portem 2 anys més o menys patint constantment aquesta situació, la ciutadania està farta i volen solucions, però que es notin, però no que es notin d'aquí un any ni d'aquí 2, que es notin el més aviat possible. I mentrestant el que volen és tenir la informació, però una informació veraç. I això tampoc no està passant, perquè vostè ens ha dit hi ha centenars d'informadors, i tant, sense informació. És el colmo dels informadors, no tenen la informació. I avui això mateix passava a l'estació de Girona, no cal anar massa lluny. Després també hi ha aquest ball de xifres, que cada dia augmenta entre 21, 23, 26, ara sembla que 30 punts crítics. Sembla estrany que n'hi hagin tants i no s'hagin detectat fins al moment que passa aquest lamentable i greu accident. I davant d'això, què van fer la política? D'aturar-ho tot. Nosaltres no la compartim. Sí que compartim que s'ha d'aturar si hi ha un risc de seguretat, però volen dir que va ser tot proporcional? Totes les línies realment estan tan malament? Totes les línies tenen aquests punts crítics? I si és així, i s'ha d'aturar tot per seguretat, hi donaríem suport. Però després el que entenem és que s'ha fet molt malament la feina, perquè si totes les línies es van haver d'aturar perquè tenien punts crítics, vol dir que cada dia estaven posant en perill no només els treballadors, sinó tots els usuaris i les usuàries d'aquests trens. I, per tant, això ha de tenir alguna responsabilitat i alguna conseqüència. Pel que fa al pla de Rodalies, que ens n'han parlat, 2020-25 preveia quasi 3.500 milions. N'han executat 2.666, un 77%. Això és un objectiu innegable. No li discutirem. El tema està. Aquest 77% d'execució correspon amb el 77% d'actuacions previstes en el pla? No. Expliquin-ho tot. Han de ser clars i transparents. I no només explicar el que els interessa. Aquest 77% executat no equival al 77% del pla, perquè han tingut uns sobrecostos importants en diferents obres i, a més, també cal dir que dintre d'aquest 77% executat hi ha obres que no són de Rodalies, que ho diuen el mateix pla de Rodalies que vostès van presentar, com per exemple el tercer raïl de mercaderies. Això no ho poden imputar aquí dintre. Vostès li han imputat i són més de 300 milions d'euros. Per tant, podríem parlar a bastament, perquè nosaltres, al pla de Rodalies, entenem que han de ser actuacions que millorin la xarxa pels nostres veïns i veïnes, pels usuaris i les usuàries, i no pas per la xarxa de mercaderies, perquè això és fer-se trampes al solitari. Per cert, aquest pla també dèiem, que vostè, ja que no ho diuen, ja ho expliquem nosaltres, que l'objectiu a l'inici del 2020, en endavant, era passar de 400.000 viatges diaris a 600.000. Saben que és un objectiu no aconseguit. No només no aconseguit, sinó que hem baixat de 400.000. I al pas que anem, potser encara baixarem molt més. I això també ho hem d'explicar. I vostès no ho fan. Per tant, aquí hi ha molts de temes que s'ha parlat. Podem parlar també dels sobrecostos de la deixadesa amb el que va passar amb el tercer raïl, a l'R4 al Penedès, on es va posar el raïl i després van veure que s'havien descuidat de canviar les altres 2 vies. Això és un sobrecost també i està dintre aquest 77%. Per tant, aquí hi ha moltes coses que no s'han fet correctament. I també hi ha exemples que no s'han fet i vostès no en parlen. El desdoblament, com li he dit abans, entre Parets i la Garriga. Construir l'estació tècnica del Prat de Llobregat per anar a deixar els trens de l'R11 quan acaben el trajecte i reduir el col·lapse al corredor sud. 19 milions pressupostats, però no s'ha executat.
Ni un, perquè el Ministeri no ha estat capaç ni tan sols d'aprovar l'estudi. 20 milions d'euros a reformar l'estació del Plaça Catalunya, tampoc s'ha executat. I tot això no ho expliquen, només el que els hi va a favor. En conclusió, s'han fet obres i han invertit, evident, però han començat fent actuacions que a moltes fins i tot no beneficien en res als usuaris i les han pagat més cares com les que havien pressupostat a l'inici. I aquesta sí que és una realitat. Per tant, ens parlen de xifres econòmiques, però el que no expliquen són els sobrecostos, els augments desorbitats dels costos d'algunes actuacions i que moltes no serveixen per millorar els serveis que utilitzen els usuaris i les usuàries de Catalunya. I a sobre, amb aquest augment que han proposat ara, de milions pel 2026-30, ens posen propostes que continuen en aquesta línia, amb més de 1.000 milions que no serveixen per millorar la xarxa, sinó que només per millorar l'estètica. I amb això no els comptabilitzin com un pla de rodalies, fer soterraments i d'altres actuacions que l'endemà els veïns i les veïnes d'aquest país no notaran cap millora. Cap millora. I continuem després. Moltes gràcies.